Vale, deia que em fa moltíssima il·lusió estar aquí. Pediatres de Ponent me va invitar ara fa cosa de 2 o 3 anys ja, a través del Ramon, a parlar una mica del mateix, però en aquell moment potser no ho teníem tan, tan desenvolupat com ho tenim ara. La idea és que jo faig la presentació a part d'Espai Essent, que bueno, aquí hi ha les meves companyes, que tenim un centre aquí a Lleida on treballem amb trastorn de l'espectre autista. Jo treballo com a coordinadora de formació i recerca en una entitat que es diu Carrileta Barcelona. Llavors portem molts anys en la recerca i la investigació de les primeres senyals de la del trastorn de l'espectre autista. Llavors, moltes d'aquestes recerques les hem fet a través de vídeos domèstics que les famílies de nens amb trastorn de l'espectre autista, que després els han diagnosticat, ens han deixat del primer any de vida dels vídeos aquests típics que gravaven de casa seva. Llavors, aquí hem pogut veure moltíssimes coses que creiem que s'haguessin pogut detectar en aquell moment i bueno, aquí hem anat estudiant. Ara la idea és continuar en el tema i ara ja estem buscant vídeos de nens amb desenvolupament típic per poder fer comparacions, de nens amb desenvolupament que després han desenvolupat algun tipus de retard mental, nens amb dificultats, amb discapacitats sensorials. La idea és poder anar treballant una mica en aquests signes d'alarma, no? Com cada cop més extensament. Llavors, vaig dir que aquests vídeos preferia que no sortissin una mica bueno, d'aquí, no? Perquè tot i que tinc el permís de les famílies i algunes han assistit, la idea és que és algo més privat. No? Llavors el que farem és passar, ara ja només per començar, els primers vídeos, vale? I després al final en passaré uns quants més. Això també té certa gràcia, perquè la idea és que vosaltres encara no heu sentit res de senyals d'alarma, llavors a cegues la idea és que pugueu dir que veieu, no? I veurem ara dos nens, el Nil i la Paula, res, així a cegues, comencem. Vale? Quines coses us han cridat més l'atenció? El contacte amb la mirada, no? Dificultats de contacte ocular. En canvi, el Nil semblava, no, que fes contacte ocular. Què us heu fixat del contacte ocular en el Nil? Alguna estranyesa, alguna cosa rara? Molt fixe, no parpellejava, eh? És una mirada d'aquestes que se clava, que segueix tot el rato i que és que ni parpelleja, eh? Vull dir, tot el rato fixada. Alguna cosa més? Digues-me, Núria. Bueno, i justament li tirava la girafa i ella com si res, però justament la iniciació que feia el pare, perquè aquí parlarem de diferents senyals d'alarma. Una en el nen, l'altra en la família i l'altra en l'estil relacional que es crea entre la família i un nen autista. No? I justament una de les coses que passen les persones que tenen un fill amb autisme és que saben que la interacció social és algo que no els hi crida l'atenció i acaben cridant-los a l'atenció del nen sovint a través dels objectes. No? Paula, no, Paula, Paula, i al final diu tiro la girafa i així se desenganxarà d'això i farà cas a la girafa, no a mi. No? Normalment quan ens interaccionem ho fem a través del contacte i no a través d'un objecte. Una cosa més? La búsqueda sensorial, no? Ja per exemple quan la mare la movia així, ella feia així i anava com buscant aquesta búsqueda sensorial, mirant així amb el rabillo de l'ull, no? A vegades això que fan les persones amb trastorn d'espectre autista, i després no, a la manteta aquesta del terra fent crec, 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 no? I quedant-se enganxada. I el cos, la simetria corporal, no? Les dificultats tan greus, sembla que sigui una nena amb dificultats realment neurològiques i realment és una nena, bueno, amb trastorn de l'espectre autista, però no hi ha res neurològic, almenys que puguem identificar. Sí? Comencem, doncs? Vale, ara ens anirem com introduint amb tot això. Vinga. Bueno, la idea és una mica avui presentar-vos aquestes senyals d'alarma que es produeixen o que podem detectar durant el primer any de vida. Per nosaltres això és molt novedós. Jo fa l'any 2009-2010 jo vaig anar a Londres a formar-me en això i en aquell moment aquí no es parlava de senyals d'alarma durant el primer any, com a molt a partir dels 18 mesos amb l'EMCHAT, no? Que era el primer test de screening que teníem, i alguns ja començaven a dir els 12 mesos. Però quan vaig arribar allí vaig començar a veure que les senyals d'alarma hi podien ser tan presents i realment com a marcadors quasi biològics de l'autisme a partir dels 4 primers mesos de vida, per mi va ser com tot un món. No? Llavors, la idea és aquesta, transmetre-us que durant el primer any ja podem identificar senyals d'alarma. Amb aquesta idea, des de Carrileta hem ideat aquest tríptic, bueno, és un díptic, hi ha un cartell també amb A3, l'hem fet arribar ja gràcies a l'Ajuntament de Barcelona a tots els CAPs de la província de Barcelona, però la idea és poder-los fer arribar a tots els CAPs de Catalunya. No? Llavors és un petit, us l'he fet arribar, també l'he passat amb la documentació, la idea és fer-lo arribar a tothom i ara la idea també és escriure en un article que està de
sortir publicat Anales de Pediatria, una mica tota la explicació dels ítems i del per què, no? Mirem aquests ítems, llavors també ja us el faria arribar. Vale? La idea és, hi ha uns quants ítems que són els que parlarem avui, perquè no em dona temps d'extendre'm molt. Breument, aviat farem aquí a Essen, a Lleida, un curs de 15 hores, que ja l'hem fet a Barcelona dues vegades, en què d'alguna manera fem un taller d'aprofundir una mica a través de vídeos en realment detectar aquestes senyals. Avui farem res, lo mínim, no? Una mica el que diuen aquest díptic. La idea no es tracta de que, d'alguna manera, si detectem aquestes senyals durant el primer any, es pot diagnosticar el nen d'autisme, no? No es tracta de fer aquest diagnòstic, però sí que es tracta de poder pensar en el risc que hi ha, poder derivar i poder intervenir precoçment. Aquesta intervenció també és important que sigui feta per professionals que coneixen del tema, no? La veritat és que aquí tenim la xarxa de CDIAPS, que és magnífica, no? A Catalunya, però la idea és que, per exemple, als Estats Units van fer durant molts anys esforços des d'Autism Speaks, que és una associació molt gran dels Estats Units d'autisme, molts esforços perquè als pediatres, a les escoles bressol, a tot arreu es detectés de forma molt precoç l'autisme. Què van veure? Que va reduir moltíssim l'edat de diagnòstic de l'autisme. Però resulta que amb estudis longitudinals el que van veure és que el pronòstic, 5 i 6 anys després del tractament, acabava sent exactament el mateix. Llavors una mica el que es planteja als Estats Units és no fa falta només formar la gent en detecció precoç, sinó també en intervenció precoç adequada, no? Perquè la idea és, bueno, no es tracta només d'intervenir, sinó d'intervenir bé en el trastorn, no? Llavors, la idea és que l'autisme, aquí, bueno, una mica parlarem en general, no entrarem a comprendre una mica què és l'autisme, però d'alguna manera es definiria per la tríada de Lorna-Wing, no? Són nens amb dificultats en la interacció social, en la relació, no? Amb manifestacions clíniques que ja dèiem ara, com dificultats de contacte ocular, d'expressivitat facial, gestual, no? Amb dificultats de comunicació i llenguatge, i amb dificultats de la capacitat simbòlica i imaginativa i que utilitzen conductes repetitives, interessos restringits, fan rituals, compulsions, no? Llavors és un trastorn psicobiològic de la intercomunicació i la relació que es desenvolupa durant els 30 primers mesos de vida i que es considera una de les patologies més greus del desenvolupament. La idea és que l'autisme, la seva incidència està augmentant de manera escandalosa en els últims anys. Llavors, explicacions aquí n'hi ha moltíssimes, no? És veritat que cada cop es diagnostica més autisme i menys retard mental, no? Per exemple, perquè abans molts nens amb trastorns espectroautistes diagnosticaven com a tals. O, per exemple, perquè hi ha hagut tota la descoberta de que el trastorn de l'espectre autisme de lleu, no? Els tipus Asperger, cada cop són més, podem diagnosticar-los més, no? També es parla de que hi podria haver una sobrediagnosticació d'aquest trastorn. Però la idea és tot això tampoc explicaria l'augment d'incidència tan gran que hi ha. Estem parlant als Estats Units, ja diuen un de cada 68 nens, no? Realment són incidències. L'origen encara no se sap, la causa, i el que sabem és que segurament hi ha factors biopsicosocials que estan intervenint. Sí. Bueno, es diagnostica amb 4 nens per cada una nena, per tant els nens són més propensos a tenir-lo. La idea és, d'alguna manera vosaltres en la consulta pediàtrica teniu moltes vegades, no, abans parlàvem 5, 6 minuts, 10 per veure un nen, i a vegades això dificulta molt poder pensar com amb aquest temps realment podem intervenir. Justament per això, per exemple, a Carrilet estem fent un projecte pilot amb el CAP de Sant Vicenç dels Horts a Barcelona, i ara començarem amb el CAP de Parets també, del Vallès, en què una de nosaltres del nostre equip entra a dintre de la consulta pediàtrica durant un dia a la setmana a atendre els nens que considerem població vulnerable, amb la idea de poder detectar, poder veure si realment podem detectar amb totes aquestes senyals d'alarma i el coneixement aquestes senyals d'alarma d'autisme, no? Però bueno, una mica anirem ara a la població vulnerable, però la idea és que entre el 30 i el 50% de les famílies que tenen un nen amb trastorn de l'espectre autista havien detectat durant el primer any de vida alguna cosa que passava amb els seus fills i ho havien remès, parlat amb el seu pediatre de referència. Vull dir que només el fet de que una família vingui amb la preocupació de dificultats de tipus d'interacció social, contacte ocular, el nen no es vincula, no mira, el nen no em fa cas quan no em respon el nom, no? Totes aquestes queixes jo crec que farien ja considerar que és una població vulnerable i que per tant hem de seguir una miqueta de prop, no? La idea és que es tarda aproximadament 41 mesos de mitja entre que la família detecta la primera cosa i es fa el diagnòstic d'autisme, i que abans se pensava que hi havia molts autismes de tipus regressiu, fins al 30% se parlava, no? D'autismes d'aquests en què el nen es desenvolupava en normalitat fins a l'any i mig, dos anys de vida, i després hi havia un retrocés. Se sap pels estudis cada cop que hi ha més de vídeos domèstics durant el primer any que segurament la incidència és només del 12,5% de l'autisme regressiu. Per tant, un 87,5% dels casos tenen signes des del primer any de vida. La idea, nosaltres parlem de fase prodròmica d'autisme, preautisme o risc d'evolució autista.
Vale, quina seria la població vulnerable, no? I aquí cada cop hi ha més estudis. Una serien els germans. Per exemple, nosaltres a Carrilet fem un seguiment de manera rutinària a tots els germans de nens diagnosticats amb un trastorn de l'espectre autista. I els veiem als 4 mesos, als 8, als 12 i als 18. No? Si detectem alguna mínima senyal d'alarma, fem un seguiment una mica més acurat, perquè sabem que això hi ha quasi un 20% de possibilitats. En els bessons arriba a ser d'un 80%. No? Per tant, aquí hi hauria tots els factors genètics, no? I també quan hi ha antecedents directes a la família, cosins, tiets, pares, no? També ens trobem una alta incidència d'autisme en els grans prematurs, i aquest estudi de Padilla de l'any 2015 ens parla de que és el 25% dels nens prematurs greus, que pesen menys d'un quilo al néixer o que neixen amb menys de 28 setmanes. No? Un 25% d'ells desenvoluparà un trastorn de l'espectre autista. S'ha fet un estudi longitudinal amb 84 casos, ara continuen investigant sobre el tema, però realment és molt gran. Llavors aquí segurament intervindrien factors biopsicosocials, no? Des d'una immaduresa neurològica pel fet de néixer prematurs, fins a les condicions que cada cop se cuiden més dels primers moments de vida, en la incubadora, en el contacte amb la mare, no? Amb tota la separació, fins a factors de vulnerabilitat dels propis pares en la relació amb aquest nen, no? Del vincle i tot això. L'altre seria infants que han patit llargues hospitalitzacions, també és una població vulnerable. A infants adoptats també entre el 6 i el 10% dels infants adoptats ho són, i fins i tot s'ha descrit un síndrome que és el PIAS, Post-Institutional Autism Syndrome, que defineix una sèrie d'autismes que es desenvolupen a través d'haver estat amb llars institucionalitzats, no? I que parlen de mecanismes defensius, com aquests nens, per d'alguna manera no tenir un cuidador que està fent-se encàrrec, comencen a desenvolupar uns mecanismes defensius que si no s'intervé d'una manera precoç passen a formar part de la seva personalitat i la seva manera de lidiar una mica en el món que els envolta. No? També entre els infants maltractats o negligits hi ha una incidència gran, i també amb les mares amb depressió o altres trastorns psiquiàtrics. Després parlarem de les què passa quan hi ha una mare amb una depressió postpart, per exemple, i com això influeix. I també en infants amb discapacitats físiques, psíquiques i o sensorials, que per les seves dificultats ja d'entrada de relació amb el món poden desenvolupar tots aquests mecanismes defensius i moltes vegades, no, el risc de patir un autisme. Vale, la idea és, perquè és important durant aquest primer any de vida detectar-ho, primera perquè ja sabem que hi ha uns períodes crítics i sensibles, no? A l'hora de desenvolupar certes coses del desenvolupament, no? Però també perquè d'alguna manera la plasticitat cerebral durant els primers 3 anys de vida sabem que és quan és més adequada. També és important perquè d'alguna manera totes les característiques o manifestacions clíniques que ens trobem amb nens amb autisme, encara que tinguin 7, 8 o 15 anys, són les mateixes que es desenvolupen durant el primer any de vida. Els nens amb autisme, per definició, són nens que no imiten, que no tenen contacte ocular, que no tenen somriure social i que tenen dificultats de subjectivitat primària i secundària. Ara en parlarem, i alteracions motrius. Tot això es desenvolupa durant aquest primer any de vida. Per tant, si ho detectéssim llavors, ja podríem fer-hi alguna cosa al respecte. Les senyals d'alarma, com us he dit abans, d'alguna manera les veurem no només en l'infant, sinó també en les famílies, no? Estela Quarone, per exemple, té aquest tipus d'escala que aquí ens feia pensar molt en aquestes senyals sorolloses i silencioses. Moltes vegades pensem en l'autisme des de les senyals més sorolloses, per exemple, quan la mirada, quan no n'hi ha mai, ràpidament podem dir que és un autisme, balbuceig, quan no n'hi ha, no? Quan no reclama, quan no menja, no? Totes aquestes senyals ens criden moltíssim l'atenció, però d'alguna manera mai ens criden aquestes senyals quan som per excés, no? I aquests són els nens que acostumen a passar desapercebuts. La Paula, a partir dels 9 mesos, ja rebia tractament d'intervenció precoç en un CDIAP, el Nil no ens va arribar fins que quasi tenia 3 anys, no? Llavors, al final, la evolució ha sigut pels dos igual, però la Paula venia d'alguna manera amb més dificultats, o que el Nil se l'hagués pogut atendre en 9 mesos, no? Aquesta és la idea. Llavors, una mica en aquesta taula, ella passa aquesta taula tant als nens com als pares, i el que mira és que el mai i el freqüent més de 2, o sigui, tant l'extrem un com l'altre, serien senyals d'alarma. I aquesta taula la passen als nens, però també la passen als pares, perquè ella diu que un nen pot no mirar perquè no està mirat, no? A vegades, si ens trobem una mare, per exemple, amb depressió postpart, que no mira el seu fill, és difícil que aquest fill faci contacte ocular perquè no ha sigut mirat, no? O, per exemple, si és un nen que la mare no li diu res en tota la consulta, com espera que aquest nen tregui balbuceig, no? Els nens d'alguna manera fan sons perquè imiten els sons que algú els ha fet amb ells, no? Llavors d'alguna manera haurien d'intervenir igualment perquè aquí hi ha algo de la relació que podria afectar en el desenvolupament d'aquest nen, no?
Vale, les senyals d'alarma aquestes, perquè també és important intervenir, és perquè afecten a la família, no? Els estudis ens diuen que els infants que desenvolupen després trastorn de l'espectre autista, en vídeos d'aquests que s'han vist, canvien l'estil relacional que tenen els pares respecte amb ells, no? Hi ha uns estudis, per exemple, que veuen que uns pares que es relacionen amb bessons, no? I aquests bessons, un d'ells més tard desenvoluparà autisme i l'altre no. El que van veient és que els pares van desenvolupant uns patrons de comunicació amb el nen que té autisme diferent dels nens que es desenvoluparan amb un desenvolupament normal. Què fan els pares? Capten d'alguna manera, potser a vegades sense dir-ho, potser a vegades ni de forma conscient, perquè molts d'aquests pares després te diuen no, si jo no havia vist res durant el primer any, però capten aquesta necessitat del nen i per exemple fan coses com oferir-li objectes en lloc de la relació humana, no? O per exemple parlar-los-hi, diuen que una de les coses que fem les mares que ens vincula més amb els nostres fills és parlar amb el moderés, no? Diuen en anglès com aquest to típic de les mares de ai, hola, no? Que d'alguna manera els nens diu que els atrapa. Pues diu que les mares amb nens amb trastorn d'espectre autista deixen de fer-ho perquè capten que aquest nen no respon a aquest tipus de tonalitat, amb la qual comencen a parlar-los, per exemple, amb consignes molt més directives, molt més imperatives. Vine, seu, no? Això que dificulta d'alguna manera millorar la comprensió del nen i potser la resposta que aquest té, però dificulta d'alguna manera també el vincle, no? Són mares que a vegades també es poden tornar o pares molt més intrusius, els toquen moltes més vegades que els seus germanets no autistes, no? Amb molta estimulació física, els intenten fer-los moure molt a nivell motriu, com per d'alguna manera despertar-los, no? Que responguin. I sabem que són nens sumament hipersensibles, que justament el que fa això pot ser encara espantar-los més, no? Ajudar les mares i els pares a veure que tenen aquest nadó hipersensible des del primer moment, no? I poder parlar d'aquests patrons amb ells, podria ajudar-los a que no entrin, no? En aquests mecanismes de funcionament. I a partir dels 6 mesos de vida, més o menys, es veu que aquestes mares i aquests pares es van deprimint i deixen d'interactuar amb aquest nen, no? D'alguna manera cada cop s'allunyen més. Llavors moltes vegades quan ens arriben finalment a la consulta veiem a mares que per culpa de totes aquestes dinàmiques relacionals i aquestes dificultats tenen a vegades molts vicis en la relació amb els seus fills. Llavors la importància també de poder intervenir precoçment per ajudar aquestes mares a relacionar-se amb el nen que tenen i a poder-lo entendre. Aquí hi ha un vídeo que parla d'alguna manera, a veure, aquest vídeo no hi ha cap problema en què es vegui. És un vídeo d'internet, no sé si el coneixeu. Sí? El coneixeu tots? Sí? No? Vale, és l'Steel Face Experiment, que és de Tronic. Sí, és aquest. Babies this young vale. Are extremely responsive. Potser podem ficar sense veu. To the emotions and the reactivity and the social... Podeu fer, bueno, està a internet, el podeu trobar, potser el podem ficar sense veu, però la idea una mica és que se'ls demanava a les mares que interaccionessin amb els seus bebès, no? De manera pues, com ho fan elles a casa. Llavors elles feien pues, tonteries, els deien cosetes, els hi balbucejaven, els hi parlaven, no? I els nens anaven com reaccionant a aquests aproximaments. Oh. And she gives a greeting to the baby. The baby gives a greeting back to her. This baby starts pointing at different places in the world. El bebè inicia la interacció, fa que mirin cap a algun lloc, balbuceja. Coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby. Llavors se li demana a la mare que durant 3 minuts canviï la cara i fiqui una cara, un rostre impassible, que es diu. Una cara realment que no respongui aquest nen. Què van veure quan la mare feia això? La sorpresa del nen. La mare estava relacionant-se bé amb aquest nen i aquest nen de tot un plegat veu que la mare relaciona de manera diferent. Primer intenta captar de qualsevol manera la seva intenció. Diu que els bebès feien fins a 5 demandes diferents, no? Senyalar, vocalitzar, cridar, allargar els braços per trobar-la, no? Totes les típiques manifestacions que fan els nens per poder trobar el contacte. És un experiment molt dur, eh? És molt dur, eh? No és pas provar-ho, eh? Però és molt, molt dur. Però d'alguna manera ens ajuda a entendre què passa amb els nens, no? Entren en distrés, entren realment en estrès, i arriba un punt en què comencen realment a plorar, a neguitejar-se molt i molts d'ells se retiren de la relació. Comencen a mirar cap a un altre costat, en alguns d'ells comencen a fer mecanismes inclús autosensorials per tranquil·litzar-se. Això només durava uns minuts i després se li demanava a la mare que tornés a interaccionar amb el seu fill de manera agradable.
I aquí la mare es retrobava en el seu fill. Tot i això, se'ls preguntava després a les mares com s'havien sentit durant l'experiment i totes elles descrivien que havia sigut horrorós. I deien, no només ha sigut horrorós mantenir-me tan rígida durant l'estona d'exploració, sinó que el que realment va ser horrorós va ser que en el primer moment en què jo em volia tornar a vincular amb el meu bebè, en què volia tornar a interrelació, ell no volia entrar en relació amb mi. No? Això ens explica què passa, no? Quan això no dura 3 minuts, sinó que dura realment molt temps, no? Per exemple, amb les mares amb depressió postpart. Què passa quan una mare no interacciona bé amb el seu bebè, no? Veurem aquí que hi ha uns infants vulnerables i unes mares o uns pares vulnerables, no? Què passa quan això s'ajunta, no? Aquesta seria una mica també la idea, no? Els nens amb trastorn de l'espectre autista són nens que d'entrada no inicien la interacció amb l'altre. Normalment poden respondre durant el primer any de vida i això és el que a vegades ens deixa una mica com, però si el nen riu quan li riuen, si el nen, per exemple, quan li picaven damunt de la taula, ell picava damunt de la taula, no? Per tant, el nen respon a la interacció, però no la inicia, no proposa, no entra ell en contacte. Per això jo us diria que una de les normes bàsiques seria, dintre de la consulta pediàtrica, no fer aquest experiment, però justament deixar la interacció durant uns moments, perquè un nen sa el que fa és interaccionar, no? A mi em passa, per exemple, quan venen els germanets o població vulnerable a Carrilet durant el primer any de vida, a veure'm, no? Veia a l'entrada, que estan allà tots esperant, les famílies, i d'alguna manera una de les senyals de la, que ja penso que no hi ha senyals d'alarma és quan entro allí a la sala d'espera i em trobo totes les iaies que hi ha per allà esperant els altres nens o mames o així, dient-li coses a un bebè. Ai, que mono! No? Els bebès atrauen, els bebès criden l'atenció i la gent tendim a anar cap amb ells. Quan entro a la sala d'espera i me trobo un bebè que ningú li està dient res, allí em preocupo. No? Moltes vegades és perquè aquest bebè no atreu l'atenció dels altres. Els bebès el primer que fan quan veuen amb algú és no? És buscar aquesta interacció, no? I ells no la busquen. Per tant, el primer seria deixar breus moments de temps dintre de la consulta pediàtrica de no interacció, no? Per veure una miqueta què passa. O quan la mare, per exemple, comença a parlar amb nosaltres i deixa d'interaccionar amb ell. Què li passa a aquest bebè quan la mare deixa d'interaccionar amb ell? Aixeca els braços per ser agafat, crida, plora, no? Es neguiteja, què fa, no? Una mica amb tot això. Ara no sé. No sé per què no passa. No. Ah, ja està. Molt bé, la idea és que entrem ja una mica en els senyals d'alarma doncs, del bebè, en 4 senyals d'alarma que podem identificar durant el primer any. La primera és que els nadons neixen amb una capacitat de percepció modal, que es diu. Esther va definir que els nens neixen amb capacitat d'integrar tot allò que els passa pels diferents canals de sensorials tan aviat com quan neixen. No? Es va fer un estudi amb diferents xumets, uns de plans i uns de rugosos, se'ls donava a la meitat dels nens un xumet pla i als altres un xumet rugós. I ells el tenien a la boca durant un període de temps sense haver-lo vist, no? Només tenint-lo a la boca. Després se'ls separava d'aquest xumet i un temps després se'ls oferia els dos xumets. Tots els nens que van xumar el xumet rugós van mirar, no?, el xumet rugós i tots els nens que van xumar el llis van mirar el llis. No? El que ens està dient això és d'alguna manera és que els nens són capaços ja de percebre allò que estan notant a nivell tàctil a la boca com entendre-ho què vol dir a nivell visual i això és tan precoç com els primers minuts de vida. No? Aquesta capacitat és la que d'alguna manera falla en el trastorn de l'espectre autista i això fa que es converteixin en nens en què tot el que ve del seu voltant els abrumi d'una manera no insuportable. D'alguna manera viuen tot el que els hi ve pels diferents canals sensorials com si fos algo que fos per separat. No? He d'integrar la veu, he d'integrar el contacte, he d'integrar la mirada, he d'integrar el gust de la llet a la boca i ho he d'integrar tot com si fossin estímuls que venen un darrere de l'altre i fossin molts i abrumadors. Això fa que els nens amb autisme realment visquin molt malament el món que els envolta, que ho passin malament i que facin dos tipus de respostes a això. Un seria els bebès sumament hiperreactius, no? Que serien aquests bebès que comencen a plorar, a cridar, les mares els descriuen com bebès molt irritables, no? Aquest seria un dels primers nadons de risc, no? Des del primer moment. I l'altre seria els altres bebès que davant d'aquest augment de l'estrès, d'alguna manera, el que fan seria desconnectar-se d'alguna manera i el que fan és pues, no respondre, són nens, per exemple, que dormen moltíssimes hores, les mares les descriuen com angelets, no? Que diu, no, es desperta i està a la seva cuna i puc anar un rato després i no sé quant rato fa que s'ha despertat que no ha cridat l'atenció, no? Ja pot caure una bomba que ell no fa cap so, no respon al nom, no? Una mica d'alguna manera el que fan és aïllar-se. Per tant, serien els hipersensibles i els hiposensibles. També veuríem aquí
que els nens tenen moltes dificultats de regular-se emocionalment. Un dels primers diagnòstics que arriben aquests nens durant els primers 3 anys de vida dintre dels TDAHs és el trastorn de regulació. Després, més endavant, es pot veure que és un trastorn d'espectre autista en alguns d'ells, no? Perquè tenen moltes dificultats de canviar els seus estats com emocionals i a nivell de sensorials. Per exemple, en el test de Braselton, ell mira les capacitats aquestes de regulació que tenen els bebès i, per exemple, els exposa a una llum, no? O els exposa a un soroll sobtat. El que s'esperaria és que qualsevol bebè amb un soroll d'aquests sobtats o amb un espant pogués d'alguna manera estressar-se però pogués anar tornant a la calma de manera progressiva, no? Un bebè que no torna a la calma i que es queda molt enganxat en aquest estímul i molt espantat podria ser un senyal d'alarma, també ho podria ser aquest bebè que d'alguna manera no fa ni cas a aquesta exposició, no? Aquest és un nen que és autista i descriu en un llibre la seva vivència com a autista i una mica per entendre què passa quan els diferents canals sensorials no estan integrats. Diu, ara la vostra ment és una habitació on hi ha 20 ràdios, cadascuna sintonitzada en una freqüència diferent, que emeten paraules i músiques de manera estrident. Les ràdios no es poden apagar, ni tenen cap regulador del volum. L'habitació no té porta ni finestres i només podeu descansar una mica quan us sentiu massa esgotats per mantenir-vos desperts. Una mica la idea per ficar-nos en la ment. Vale. Si necessiteu fer preguntes o el que sigui, parar-me, o vaig fent, eh? Sí? Vaig parlant. Vale. Altres senyals d'alarma que detectaríem en les persones amb trastorn de l'espectre autista serien que tenen dificultats per imitar. Sabem que els nens amb un desenvolupament normal són capaços d'imitar des del primer moment de vida, no? I aquests estudis, no sé si els heu vist de Melzoff també, en què hi ha un home que treu la llengua, no? Davant d'un bebè d'hores de vida i el bebè poc després comença a treure la llengua, no? Un bebè que no té noció corporal, no sap ni qui és ell mateix, ni si té llengua o no té llengua, però és capaç del veure la llengua i sortir de l'altre de treure. No? Als anys 70 quan es va fer aquest experiment es pensava òbviament que això era ciència-ficció. Ara avui en dia amb totes les descobertes de les neurones mirall, no? I es pot explicar, no? Perquè els bebès són capaços una mica d'això. Diríem que les persones amb trastorn de l'espectre autista tenen dificultats greus per imitar, però un altre cop parlarem per defecte i per excés. També n'hi ha d'altres que imiten de manera constant, no? Llavors ens trobem amb nens a vegades que tenen 6, 7, 8 mesos, no? Aquesta imitació que fa Melzoff és una imitació molt primitiva, no? A nivell neurològic, és jo trec la llengua, tu treus la llengua i jo trec la llengua. Els nens petits, molt molt petits, els bebès ho fan. Però a còpia de que van passant els primers mesos, el nen no et treu la llengua quan tu li treus la llengua, quan ja té 4 o 5 mesos, no? O no fa exactament el mateix ta-ta-ta que tu fas, sinó que pot canviar una mica o modular aquest tipus d'imitació. Els nens amb autisme el que es veu és que quan són capaços d'imitar, aquesta imitació no la perden, llavors és una imitació realment com un copia-pega, no? Van fent tot allò que fa l'altre. D'aquesta manera poden aprendre realment coses de la interacció social, però a vegades no la fan seva, no? Veiem el Nil com és capaç d'imitar, per exemple, quan el pare pica pam, damunt de la taula, i ell fa pam damunt de la taula, però no aporta res de nou, no? No la fa seva aquesta imitació, no? Els nens amb trastorn de l'espectre autista n'hi ha alguns que són capaços de parlar un anglès millor que el de qualsevol natiu, no? I penses, com pot ser? Si realment... I és que el problema és aquest, que justament fan com un copia-pega i no poden fer seu aquest aprenentatge, no? Quan un aprèn anglès, fa seu l'aprenentatge i quan surt d'alguna manera per la boca, surt barrejat amb els seus coneixements i surt aquell espanyol estrany. Els nens amb trastorn de l'espectre autista no, fan aquesta imitació com tu fas, jo faig, no? Per tant, aquestes dues serien d'alguna manera senyals d'alarma. Durant els primers mesos de vida, si us hi fixeu dels 0 als 2 primers mesos, que un nen no imiti podria ser una senyal d'alarma, no només d'autisme, també té moltes altres coses, òbviament. En els 4 mesos ja podem parlar d'altres tipus de senyals d'alarma i aquí és on hi ha la primera senyal d'alarma que ja es descriu inclús com un marcador biològic de l'autisme. Amy Klein, que és un investigador dels Estats Units que ha fet moltes investigacions en aquest sentit, va ficar una espècie de visor, no?, que seguia la mirada dels nens, no? I el que va veure és que tan precoçment com entre les 6 primeres setmanes de vida i les 16 primeres setmanes de vida podia predir quin dels els nens, segons on miressin, podien desenvolupar després el trastorn de l'espectre autista, no? I els predia amb quasi total certesa. Diu, hi havia un percentatge molt petit de nens que cap als 9 mesos tornaven al desenvolupament normal, no? Llavors ell diu que si realment tots poguéssim tenir en les nostres consultes aquest eye tracking durant aquests primers mesos de vida, podríem detectar aquests nens i ja derivar-los a intervenció precoç, no? La idea és que miren els nens amb autisme si no miren els ulls, no? I el que es va veient, després amb estudis que es fan amb nens bastant més grans, no?
mirant-los i pel·lícules o mirant objectes, és que es queden molt fixats en els detalls. Són nens que tenen molta dificultat, d'alguna manera el que fan és processar el món no de dalt cap a baix com fem nosaltres, sinó de baix cap a dalt. Nosaltres entrem, per exemple, en aquesta habitació i a mi em pregunten què és això i jo dic que és una sala de conferències. Per què? Pues perquè hi ha un ponent, hi ha cadires, gent assentada, escoltant, no? D'alguna manera la meva interpretació és de dalt cap baix. Jo veig el global i del global puc extreure les característiques o els detalls. Les persones amb trastorn de l'espectre autista veuen el món o processen el món a la inversa. Entren en una sala i diuen què veus aquí? I diuen 83 cadires, 34 estan ocupades, les altres no, hi ha una pantalla, no? Hi ha no sé quants focos, hi ha un projector, hi ha, no? I es fixen absolutament tots els detalls i si a sobre tenen interessos pues, per les, no? per qualsevol de les coses com l'extintor o els enxufes, te contaran tots els que hi ha en aquesta habitació, però perquè justament es poden fixar en aquests detalls i aquests detalls, d'alguna manera, si tu processes el món des del detall i no des de la globalitat, també el món espanta molt, no? Perquè jo arribo en algun lloc i el que em trobo és que, per exemple, un fluorescent que funcionava la setmana passada ha deixat de funcionar. Els nens amb autisme entren a la consulta i el primer que em diuen és quines llums de la consulta estan fallant, per exemple, no? Són coses que nosaltres ni ens hi fixaríem i ells s'hi fixen per aquest veure en el detall. Això també fa que s'abrumin molt, no? Al veure les situacions. Llavors, què miren, per exemple, del rostre de la mare? Els nens se sap que miren els ulls i ells se queden fixats moltes vegades en els detalls, com poden ser les arrecades, no? Coses brillants que tenen les mares, doncs un collaret, no? Llavors, perden d'alguna manera aquesta convisió. També durant aquest primer temps de vida ja es pot detectar la intersubjectivitat primària. No? D'alguna manera, durant els primers 3 mesos de vida, una de les coses que fa el bebè és anar-se adaptant al cos de la mare. No? I ho fa al principi de manera només corporal. No? La mare agafa el bebè i el bebè el que fa és ajustar el seu cos a les demandes d'aquesta mare. Si la mare l'abraça, el bebè d'alguna manera deixa ser abraçat. No? Si la mare, per exemple, li mou les cametes, aquest bebè deixa que se li moguin les cametes. No? Moltes vegades els nens amb trastorn d'espectre autista descriuen les mares com nadons que van ser o bé molt hipotònics, no? Una mica com un sac de patates, diuen algunes mares, no? Que es deixaven i no s'adaptaven a aquest cos, o al revés, hipertònics. Quan ells els agafaven, estiraven cap enrere, feien hiperflexió, no? D'alguna manera anaven a la contra d'aquest ajustament postural. La idea és, això podria ser un senyal d'alarma i a partir dels primers 3 mesos de vida, no? Esperem que els nens puguin adaptar-se al cos de la mare. En els 5 mesos hi hauria també una etapa clau del desenvolupament que ens indicaria que hi pot haver un trastorn de l'espectre autista, que són la intersubjectivitat primària que passa per les contingències perfectes i imperfectes. Se sap que les persones, a partir dels 5 primers mesos de vida, funcionen millor per contingències imperfectes, i ara us explico. La idea és, quan nosaltres ens relacionem amb un nen, ens relacionem des de... anem a tocar el nen, per exemple, anem a fer-li pessigolles i primer fem pessigolles a la panxa, no? I ens apartem una mica. Llavors ens esperem una mica i li tornem a fer pessigolles a la panxa i tornem a apartar-nos. Què li agrada al bebè? Els canvis a partir dels 5 mesos. Li agrada que d'alguna manera nosaltres estiguem uns minuts més a tocar-lo, o el que li agrada molt és que esperem una miqueta més i llavors de tot un plegat, només de tocar-lo a la panxa, fem bum i toquem el coll, no? I en aquell moment del subidon i el nen comença a riure, no? En els nens amb trastorn de l'espectre autista se sap que no suporten les contingències imperfectes. Els agrada que les persones funcionen d'una manera totalment perfecta, igual que els agrada als bebès molt més petits. No? Què li passa llavors? Que les persones, que som éssers totalment imperfectes i que mai ens relacionem de la mateixa manera, acabem sent per ells com a persones realment molt persecutòries. No? No entenen què és allò que anirem a fer, són imprevisibles, no? I això els espanta molt. Què fan llavors a partir dels 5-6 primers mesos de vida? Comencen a tenir molt més interès per les coses que per les persones. Les coses funcionen a nivell de causa-efecte, amb contingències perfectes. Jo apreto un botó i s'obre la caseta. Jo apreto un botó i s'obre l'ordenador. O apreto la llum i s'obre la llum. En canvi, a les persones no les puc fer funcionar d'aquesta manera. Quan arribo a casa i li dic, miro la mare, un dia em diu hola, l'altre dia em diu adeu, l'altre dia me mira, l'altre dia me fa palmetes, no? Cada cop canvia aquesta interacció i això d'alguna manera fa que també vagin apartant-se, no? d'aquesta relació. Diríem que a partir dels 5 primers mesos hauríem de captar una mica això. També són nens que, a part de la contingència perfecta, com que hem dit que funcionen millor per un sol canal sensorial, perquè molts els abrumen, moltes vegades busquen que tu et relacionis amb ells a través d'un sol canal. I ara veurem un vídeo justament després d'un nen que té dificultats que pot relacionar-se amb el seu pare o respondre sempre i quan tu li donis contingències molt perfectes i sempre només amb un o dos canals sensorials. Us heu fixat també el Nil, no? Que el pare fa a pum i ell a pum.
pum, no? I tot el rato és el mateix, no? És repetitiu, és només aquest moviment. El pare no inclou altres coses, no? És com que dintre seu ja sap que si inclou masses altres coses potser el nen deixarà d'interactuar, no? No fa, ai, que bé que ho has fet, a veure, i ara fem pum, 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 i ara fem, no? Amb un nen més gran, d'alguna manera ens sortiria poder innovar o poder fer coses diferents. I en les persones que tenen nens amb trastorn de l'espectre autista, veus que busquen molt aquest tipus d'interacció a través només d'aquest canal, no? També observem alteracions motrius, això a partir dels 7 primers mesos de vida, per exemple, la simetria corporal seria algo a observar. Són nens que tenen moltes dificultats d'integració de la línia mitja, inclús quan són més grans són molt incapaços d'agafar, per exemple, un objecte amb les dues mans, no? Llavors, a partir dels 7 primers mesos de vida hauríem d'observar si són capaços d'agafar el biberon amb les dues mans, agafar una piloteta, passar-se un objecte d'una mà a l'altra, són capaços de fer el volteig. Per exemple, molts d'ells utilitzen mecanismes molt, molt estranys per fer el volteig, perquè el volteig d'alguna manera necessita d'aquesta integració de la línia mitja i també de que hagin desaparegut alguns dels reflexos motors primaris, com pot ser el tònic asimètric, no? Llavors, en els nens amb trastorn de l'espectre autista també es veu que els hi costa que els hi desapareixi aquest. Llavors, per exemple, fan voltejos a vegades, doncs intenten girar-se cap a aquest costat, però s'acaben, no?, girant cap a l'altre. Hi ha com llibres que descriuen molt bé el tipus de volteig de típic autista. També es veu moltes dificultats a vegades en el gateig, no és un gateig asimètric, no?, d'aquests en què passen hi ha un balanceig de la cintura escapular, sinó que són gatejos d'aquests, pues, arrossegant les dues cametes o amb el cul, no? I tenen dificultats. Això no seria d'entrada només una senyal d'alarma d'autisme, però bueno, si se sumen bastantes d'aquestes coses, la idea és que almenys hi ha d'haver dos o tres símptomes d'aquests, que s'han de produir amb bastanta intensitat i freqüència i durant bastant període de temps, no? Entre els 7 i els 9 primers mesos de vida, una altra de les coses que es desenvolupen els nens amb un desenvolupament normal és la permanència d'objecte, que és aquesta capacitat del bebè de quan li mostres una cosa i li retires, d'ell en recordar-se en el seu cap que la cosa existeix, no? Fins als 7 primers mesos de vida o 8, tu li has mostrat unes claus al nen i el nen les ha tocat i tu li has apartat i li has donat una altra cosa i el nen s'ha conformat. A partir dels 7 primers mesos de vida, quan tu li amagues la clau, el nen reclama aquella clau o aquella cosa que ell no està veient, no? En aquesta etapa és també quan es produeix la pols estranya. Els nens comencen a captar qui és la mare i qui no és la mare i comencen, per exemple, moltes vegades als pediatres a dir, ai, el nen, pues, ara plora quan se'n va amb la meva mare, o plora quan se'n va amb el meu home, o plora quan jo marxo de casa, no? Aquesta reacció a l'estrany seria d'alguna manera positiva que es produeix justament en aquesta fase. I en molts nens amb trastorn d'espectre autista això no es produeix, no? I moltes vegades tampoc tu els separes un objecte i no el troben. També el trobaríem aquest signe d'alarma, per exemple, en el retard mental i en moltes altres sintomatologies, no? Però és important observar-ho això en els 7-8 primers mesos de vida. En aquesta etapa també es produeix el balbuceig canònic i també se sap que les persones amb trastorn de l'espectre autista sí que han pogut fer balbuceig fins llavors, inclús algunes vegades l'han fet en extrem, no? Sorolls com... Se sap que els tipus de balbucejos que fan són balbucejos estranys i per això diuen que també són menys imitats, no? Normalment la mare o les mares tendeixen molt a imitar els sons que fan els bebès, però perquè són sons com... I a la mare li ve de gust dir-li... No? Llavors el nen sap que allò que ha dit és reconegut des de fora, no? I ha tingut una resposta i pot tornar-ho a dir, no? Aquesta seria com aquesta interacció. La idea és que en els nens amb trastorn d'espectre autista fan sons que són difícilment imitables, no? A vegades un grrr, no? Sons d'aquests guturals que a la mare no li surt tant imitar. Llavors ja són nens que tenen dificultats de neurones mirall i d'imitació com per a sobre ser nens més poc imitats, que ho acaben sent, no? Llavors al final és un cercle, no?, viciós. La idea és que a partir dels 7 primers mesos de vida es produeix el que és el balbuceig canònic, que seria quan els nens comencen a fer ja les bilabials, no? Pa, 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 ma, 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 ta, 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 que sovint no vol dir ninguna paraula i som nosaltres els que els donem el significat. Ah, ja ha dit mama, ha dit papa, no? Però que seria aquest balbuceig que ells van fent de manera constant, no? La idea és que els nens amb trastorn d'espectre autista això no es dona i per tant també seria un dels ítems que podríem mirar en aquest moment, no? I després, a què ens porta la intersubjectivitat primària? Si podem reconèixer que hi ha uns altres, que hi ha uns altres que poden ser previsibles, que hi ha uns altres amb els que ens podem relacionar, són algú que realment ens crida la nostra atenció i tenim ganes de compartir. I de compartir una tercera cosa, per exemple, un objecte, no? En els nens amb trastorn de l'espectre autista, això és el que mai veiem. Inclús després, quan som més grans, nosaltres passem tests diagnòstics, que els nens tenen 7, 8 anys, no? I quan busques, per exemple, la iniciació de l'atenció conjunta, és el que menys trobes. A vegades, nens que realment
realment poden en moltes àrees funcionar molt bé. Veus que durant la intervenció, durant aquella hora de test, ells no han cridat la teva atenció, no? No han agafat i han senyalat, per exemple, alguna cosa que estava lluny de tu i d'ell. No t'han agafat un objecte per mostrar-te'l. No t'han donat algo perquè tu ho miris, no? Totes aquestes serien signes d'alarma, no? D'alguna manera, aquesta intersubjectivitat secundària també remet a allò que dèiem abans, no? En la interacció entre els pares i el bebè hi ha un flux d'anada i tornada, no? El bebè fa, la mare respon, la mare fa, el bebè respon, no? Si el bebè no fa, les mares poden no arribar a no respondre, no? A vegades, quan tu veus no sé, tots els que hem tingut fills, no? Pots estar amb el teu fill, no? D'alguna manera, al menjador o en algun lloc i dir, ai, tinc d'enviar un missatge o fer alguna cosa, no? I comences a enviar el missatge i no pots. No pots per què? Perquè el bebè fa, te dona una cosa, te crida l'atenció, plora, si et veu que estàs amb una altra cosa, no? Què passa si aquest bebè realment no et crida l'atenció? No fa res per cridar-te, no? I si a sobre tu ja tens certa vulnerabilitat, doncs encara pitjor, no? La idea llavors és que hi ha una sèrie d'escales de cribatge, vale, que es podrien passar durant aquest primer temps de vida, i una és l'ADBB. És l'escala de bebè en apuros, també us l'he passat amb la documentació, i la idea és que aquesta escala no mira només els signes de trastorn de l'espectre autista, sinó els signes de retraïment en general. És una escala que es pot passar en els bebès entre els 2 mesos de vida i els 2 anys, està ideada per passar en la consulta pediàtrica amb una observació feta per 10 minuts. La idea és, el pediatre fa la seva observació normal, veu els bebès, i després quan aquests marxen, rellena una mica aquesta escala, no? És una escala que el que mira és l'expressió del rostre, que abans parlàvem, no? Si és una expressió mimètica o si és una expressió que no canvia, no? O si hi ha aquest somriure constant, el contacte visual, l'activitat corporal, els gestos d'autoestimulació que el nen fa, les vocalitzacions, la vivacitat a la reacció a l'estimulació, no? Hi ha nens que responen, però la idea és que no són prou vivaços en aquesta resposta, no? Dius, una de les coses que diuen és que els examinadors tarden molt menys temps a detectar els nens que tenen un desenvolupament normal, no? D'alguna manera tu et venen 2 nens, un amb trastorn d'espectre autista i un amb trastorn sense. La idea és, amb un nen amb un desenvolupament normal, en pocs minuts saps que aquell nen és sa. Per què? Perquè l'estimulació, a la mínima estimulació hi ha una vivesa en la resposta, perquè ell t'atrau, perquè hi ha mirada, no? En aquests nens en què després de 5 i 6 minuts un encara dubta, la idea és, podria ser que fos algun, això ja d'entrada una senyal d'alarma, no? Perquè quan hi ha tant dubte, en els vídeos domèstics que nosaltres miràvem, per exemple, quan estàvem mirant vídeos i vídeos, a còpia de mirar-los ja anàvem trobant les senyals positives. No, és que el nen, respon, el nen aquest ha rigut, sí, aquest nen, però teníem que estar molt rato mirant aquests vídeos, mentre que després miràvem vídeos de nens sans i al cap d'un minut ja havien fet 8 de les coses que amb els altres necessitàvem a vegades observar durant una hora, no? Aquesta seria la idea, que es descarta molt ràpid a vegades els nens que no tenen. I una de les coses que marca molt Guedeni és l'atractiu aquest del nen. Ell diu, un nen no atractiu, no, que no crida l'atenció, seria un nen que d'alguna manera ens podria cridar l'atenció. I després, en els 18 mesos, aquest segur que el coneixeu, és l'EMCHAT, que és el test de screening per excel·lència, que bueno, té la part aquesta d'observació dels pediatres i una part de qüestionari pels pares, no? I que d'alguna manera nosaltres també recomanem que es pugui passar. Heu pogut veure d'alguna manera com busca aquesta contingència perfecta? Pot tornar a la interacció sempre i el quan el pare torni a fer exactament la mateixa cara que feia al principi. Per això us deia que nosaltres quan miràvem aquests vídeos, no, ens van passar 2 coses. Una, que és que anàvem mirant els vídeos i a mesura que els anàvem mirant, ens anàvem sentint malament. Jo encara ara miro aquests vídeos, que en tinc molts, i quan els vaig mirant, hi ha moments en què em sento bé, per exemple, quan riu començo a riure, no? Em sento bé, però d'entrada hi ha algo que no em fa sentir bé tota l'estona, no? És com, no sé, una sensació interna. Dius... Sí, que el veus forçat, l'acabes veient forçat. Jo penso també, moltes vegades et transmeto, no? A vegades a infermeres o a escoles bressol o a pediatres, no? Una mica aquesta sensació, perquè jo crec que aquesta sensació pot ser positiva a l'hora de diagnosticar, no? I és, bueno, de diagnosticar, de captar, no? Ja sé que és algo subjectiu, algo realment que no podem comprovar. Sí. Està esgotat. Els pares ho capten, sí.
I el pare diu, vinga, va, anem a fer el banyito, vinga, va. Realment, si tu pots captar l'atenció del teu bebè i fer-lo riure d'aquesta manera, i és algo que tu passes bé, i és amè, i és distret, i és... no te'n canses, no vols anar al lavabo a fer el banyito, vols veure el riure 33.000 vegades més, no? Què passa aquí? Nosaltres veiem, una de les coses que deia, és aquesta com sensació interna de cert malestar a l'hora de mirar aquests vídeos, no? Jo a vegades fins i tot acabava com amb molt malestar, no? Realment, inclús físic, a l'hora de mirar-los, i pensava, però si tampoc veig la senyal d'alarma allò tan clara, no? Però hi ha alguna cosa en mi que no em fa sentir bé mirant aquesta interacció. I després l'altre és l'estil relacional dels pares. Moltes vegades dèiem, no em capta tant l'atenció que aquest bebè no faci o deixi de fer o estigui fent coses estranyes, sinó com aquest pare s'està vinculant amb aquest bebè. I el que veus és que no és culpa del pobre pare, no? Que a vegades poden ser jutjats, és culpa justament de la interacció que aquest bebè li permet, no? Aquest pare capta que ha de ser molt artificial realment per captar aquest bebè, no? Molts pares de nens amb trastorn d'espectre autista ens diuen, no, no, si el nen reia. Sí, clar, després de que tu t'haguessis ficat al nas de pallasso i haguessis fet 50 tonteries i moneries per la casa, no? Un nen riu només pel fet de que tu li riguis, no? La somriure social és així de ràpida i és en breus segons de temps, no? Llavors la idea una mica és aquesta, no? Que aquest pare nota el cansament, aquesta mare també, no? Quina altra cosa us heu fixat? Sí. Una mirada fixa, aquesta. I inclús a vegades aquestes mirades fixes a mi em fan donar la sensació com espantat, inclús entre la mare allà, que és el tercer, no? Que aquí una mica el que dèiem, no? A través de la tercera subjectivitat primària, el nen no només entén la relació amb un altre, sinó la relació amb un altre amb un tercer. Per exemple, agafa un objecte per ensenyar-li a l'altre. O per exemple, jo estic interactuant amb la mare i arriba el pare. Ui, relació 3, no? El que fan els nens típicament en aquesta edat entre els 9 i els 14 mesos. Entra el pare per la porta, el nen mira la mare, mira el pare que ha arribat i torna a mirar la mare com dient, tu l'has vist? Allí ha arribat per la porta, no? Aquest compartir amb l'altre, amb aquest tercer, la interacció, és algo que defineix molt els nens i que ells no poden fer, no? I aquest nen arriba a la mare i diu, ai, què esteu fent? No sé què, diu alguna cosa, i el nen es gira, ja la mira, però amb aquella cara, amb aquells ulls així oberts, no? Com quasi molt espantat, no? De que hagi arribat la mare, inclús para de fer el que estava fent. I també aquesta parada, no? D'alguna manera, quan nosaltres estem rient, ens costa parar de riure, no? Estem encara una mica rient. I ell és com que d'alguna manera funciona on i off. De tot un plat fa ha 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 i està de rient i de tot un plat pum, s'ha parat. I dius, què ha passat aquí? Com és que s'ha parat, no? És estrany aquest parar. Alguna cosa més? L'altra cosa que us he dit abans, també, que això ja us havia xivat, és que només dona informació per un sol canal sensorial. Us heu fixat que estrany que el pare fa així, com si rigués però no riu? És que ens sortiria a tots el so, però ell no ho fa amb so. No? S'ha acostumat a que d'alguna manera, si no fica so, segurament el nen capta més l'atenció. Això ho veiem molt en els vídeos aquests de senyals d'alarma. Quan parles amb els pares, ells ni se n'havien adonat. És que és algo inconscient, és algo com... però surt. Alguna altra cosa? No? Ara us n'ensenyo un altre i perquè pugueu comparar. Aquest és d'internet, aquest no passa res si es pot veure, si el poden veure. És un vídeo d'internet d'un nen amb un desenvolupament normal, una miqueta més gran. Aquest nen té ja 9 mesos, 10. Ah, aquest. Potser l'heu vist, perquè l'han passat vegades. Can you do it? A chew for mama. A chew.
captat la diferència, veritat? És que sé que és sutil, eh? Són coses com subjectives, sutils, que d'alguna manera és difícil d'explicar-les a vegades, per això moltes vegades necessitem tallers de veure i veure vídeos per realment fer-nos el càrrec de lo que significa, les senyals d'alarma, perquè són coses que percebeixes quasi a nivell de sensació, però he percebut unes sensacions sumament diferents, no? Entenc? I aquesta iniciació, no? Hi ha certa iniciació, només que el fet de que el nen provoqui, no? Jo me'n recordo que el meu fill, només arribàvem a casa la meva mare, no? Jo tinc un nen de 9 mesos, és molt petitó, però per exemple a partir dels 5 mesos ja la meva mare sempre li deia, ets un provocador, ets un provocador, i quan jo sentia aquesta paraula pensava, bien, m'he salvat, no? Com que estic sempre amb els senyals d'alarma, no? Però d'alguna manera, per què diuen les iaies, ets un provocador? Perquè el nen d'alguna manera només entra a aquella casa i ja fa, ah, ah, com dient, vinga, no? Entra en la relació. Jo crec que això és un dels senyals d'alarma per excel·lència, d'alguna manera. Hauríem de mirar si els nens són capaços d'iniciar aquesta relació, sigui en positiu o en negatiu. En una consulta pediàtrica a vegades és en sumament negatiu. Mama plorant, agafa'm, no? Perquè tinc por del que està passant, no? No cal que sigui en positiu, però busquen, no? Demanen. No sé, alguna cosa... Sí. Sí, la intervenció precoç realment millora el pronòstic. Una mica la idea és que la intervenció precoç ha d'anar en aquestes tres línies de biopsicosocial, no? Amb la idea d'intervenir precoçment i d'alguna manera bastant sovint, perquè el nen, no? No és bastant sovint, no es tracta de que siguin intervencions sumament intensives ni que estiguem moltes hores intervenint, es tracta de que puguem intervenir des de tots els àmbits on el nen es mou, no? Que puguem formar els pares, que va a les escoles bressol, no? Els mestres, en la comprensió no només del trastorn d'espectre autista, sinó d'aquell nen que tenen davant per poder-lo entendre i poder-lo acompanyar millor, no? I que a part hi hagi una intervenció amb el nen, no? La idea és, d'aquesta manera, si els pares, les escoles o tot el lloc on el nen es mou estan formats, el nen podrà rebre intervenció les 24 hores del dia, no? Aquesta seria la primera idea per la plasticitat cerebral i pels períodes crítics aquests i sensibles. L'altra seria la intervenció amb el nen, no? Perquè necessitem en el nen anar promocionant totes aquestes senyals o totes aquestes dificultats, doncs anar-les d'alguna manera treballant, no? Aquesta capacitat d'imitació, d'atenció conjunta, no? Poder-ho treballar. Però després també és per poder incidir en aquesta dinàmica que sovint es va creant amb els pares i que si tu pots incidir tan precoçment com els 6 primers mesos de vida seria fantàstic. La idea és que cada cop parlem més de detecció precoç i detecció d'alguna manera ja estem arribant tard. Quan parlem de detecció precoç vol dir que estem detectant algo que ja està allà, no? La idea seria, la meva idea seria anar ja a la prevenció, no? La idea de la perinatalitat, de què passa amb les mares aquestes que porten tenen una depressió postpart, què els hi passava en l'embaràs, no? Quins signes d'alarma hi havia en elles de que alguna cosa no estava anant bé, no? Què passa amb els nens prematurs quan acaben de néixer i són prematurs i sabem que són nens greus? Com podríem intervenir ja des d'aquell primer moment en què el nen està a la incubadora i la mare està passant per aquells períodes, no? O, bueno, no sé, en tots aquests aspectes, no? Jo crec que hauríem d'intervenir realment molt precoçment, no? Alguna pregunta? Si cas... Bueno, una mica el take-home era l'equip de pediatria i neonatologia té el paper clau de la detecció, no? D'alguna manera vosaltres i les escoles bressol és on veieu tots els nens, no? I l'altra idea és que sempre feu cas de les queixes dels pares, no? Nosaltres diem que cal intervenir precoçment sempre que hi ha una preocupació materna. Home, sempre que hi ha, no es tracta de la primera preocupació materna, ja sé que vosaltres d'alguna manera feu molt d'apagafocs a vegades d'aquelles ansietats pròpies que se'ls desperten a les mares, no? I sobretot totes les primerides al primer moment, no? Però d'alguna manera quan una mare ve amb una preocupació, que és una preocupació que et porta una i una altra vegada, tu pots no veure senyals d'alarma en el nen, però una mare preocupada i una mare angoixada no és una mare que es pugui relacionar de manera positiva en el seu bebè. Tot això ja interfereix en el vincle. Per tant, jo diria, qualsevol mare realment preocupada ha de poder ser atesa, encara que sigui ella mateixa atesa, no? Molt bé, alguna pregunta o alguna cosa? No? No? O sigui, no és cap pregunta ni cap qüestió. Jo sembla que tots vam estar a la xerrada de fa uns anys i hem vist
crescuda enorme de la senyora Marina Mestres, que ens ha donat avui una lliçó enorme de lo que és la prevenció i de la feina que hauríem de fer, dels recursos de temps que hauríem de tenir per poder-los dedicar a fer aquestes coses, però està bé saber quin és l'objectiu i que algú ens ho posi tan clar i ens hagi obert tant els ulls. Moltes gràcies. Gràcies.